diocesana de Navàs estan realitzant un treball sobre Sant Cugat del Racó. Des del nostre punt de vista està molt ben realitzat. Ara el meu company us acabarà d'informar. Com us ha dit la Mireia, aquests treballs tenen molt bones expectatives. El grup de l'Omai Magrilli, Jordi Cart, Jordi Busquets i Ariadna González realitzaran una caminata romànica a partir de la caminada romànica de Navàs. Garcia, la Sinjam Marat, l'Ivan Bajona i la Marina Oliveres realitzaran un tríptic sobre Sant Cugat del Racó. El grup de l'Andreu Torres, l'Ernest Iglesias, el Ferran Gamisans i el Francesc Carpio realitzaran el reportatge anomenat Passat Present sobre Sant Cugat del Racó. L'Oriol Fígols, el Marc Torrente, el Quim Besora i el Roger Lissó realitzaran un codi QR sobre Sant Cugat del Racó. El grup de Pere Bové, Oriol Costa, Jordi Deig i Adrià Requena realitzaran un reportatge fotogràfic sobre Sant Cugat del Racó. Serra, Ramon Vila, Marta Moreno i Gemma Soler realitzaran un conte sobre Sant Cugat del Racó. El grup de la Laia Simó, Carla Pasqual, Joan Vira i Xamura faran un joc de taula relacionat amb Sant Cugat del Racó. El grup de Marc González, Abel Fornell, Meritxell Serena i Mireia Pujantell faran un telenotícies sobre Sant Cugat del Racó. Aquí els informem de les últimes notícies sobre Sant Cugat del Racó. Ahir al vespre, al voltant de les 10, van entrar a robar i ho van deixar tot destrossat. Ara el meu company Marc us explicarà els detalls més importants. Bon dia. Un avi firma d'haver vist els lladres entrant al voltant de les 10:30 a l'església de Sant Cugat del Racó, però ell ens ha dit que no ha pogut fer res degut a la seva edat i perquè no duia cap telèfon mòbil sobre seu. L'avi afirma haver vist que eren dues persones d'entre 25 i 40 anys. Quan tinguem més informació del succeït, els informarem.